Finalment, en Nakago va derrotar en Tamahome. Què li ha passat a en Tamahome? Digues què li ha passat a en Tamahome! Llavors, la Yui va formular el seu tercer desig. Kaishin. Yui, atura't, no ho facis! Seirio, et devorarà! Yui, torna! Nakago! Hola! En Tazuki i en Chichiri van sortir dels 4 déus del cel i la terra per ajudar la Miyaka. L'esperança confiada. Tazuki! Perdoneu-me, sisplau. Ara que tu i el teu amic només sou persones normals i corrents, ha sigut una criaturada atacar-vos així. Ho veus, Tazuki? Al final aquella noia m'ha concedit l'últim desig. És a dir, que finalment m'he convertit en un déu. I tot i això, encara em vols plantar cara. Seràs el primer que rebrà el càstig d'aquest déu. Vols que el teu nom passi a la història, Tazuki? Això és massa per mi sol. Tot i així, m'hi esforçaré tant com pugui. Chiriko! Noriko! Perdoneu-me. Estigueu tranquils. No deixaré que us sentiu sols. Jo també me n'aniré amb vosaltres. No canviaràs mai, oi que no, Chichiri? Tot serà inútil. No em podràs aturar pas. Acabaré amb aquell paio. No siguis impacient. A mi no em van pujar per comportar-me d'aquesta manera. Però seria una falta de respecte anar a veure sa majestat Hotohori i en Mitsukake amb les mans buides. La vida d'aquest home. És això el que els hi portarem. Vaja, per fi ens entenem, home. La veritat és que ja era hora. Com a guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku, només vivim per protegir la sacerdotessa. No entenc com aquest pot ser el món de la Miyaka. La veritat no m'agrada gens. Massa caòtic i massa angoixant pel meu gust. Chichiri! Què et sembla si després ens afartem del qual d'aquest món convido jo? Seria molt divertit. Jo per la dreta. I tu per l'esquerra, Tazuki. Els dos alhora. Avui estàs insuperable, Chichiri. Espero el teu senyal. Els 4 cels! Els 4 punts cardinals de la Terra! Però què? En nom de les lleis sagrades, la fe i la bondat. Això són... Crido la figura encarnada del senyor i paladí del sud, Suzaku. Suzaku, els sutres de la cerimònia d'invocació! Jo, ara, formulo aquestes paraules. Les 7 constel·lacions baixaran del cel a la terra i apareixeran els cossos d'aquells que t'adoren. Vine cap a mi. Destrueix el mal en totes les seves formes i protegeix-nos amb el teu poder sagrat. Entenc que aquella mossa ha... Et prego que escoltis la nostra humil pregària. Baixa del cel, apareix davant meu! El seu últim desig ha sigut donar-li el poder necessari per invocar a Suzaku?
Suzaku. Aquest és... Suzaku! Ostres, Keisuke, això pinta molt negre, no et trobes? Correu! Fugiu cap al metro! Tetsuya, fuig si vols. Procuraré salvar a la Miyaka. Al cap i a la fi, ella va provocar tot això. Gràcies per tot. T'enfums de mi. No t'enfumis de mi, i jo què? També sóc un personatge dels 4 déus del cel i la terra. Com vols que escampi la boira ara que hem arribat fins aquí? Oh! Ràbia sagrada! Foc! Ja ho entenc. Han dissolt el segell de Suzaku. Els guardians de les 7 constel·lacions han recuperat el seu poder. Ja ho pots ben dir, Nakago. Ara que hem pogut invocar Suzaku, no tens cap possibilitat de guanyar! No sé si al final podreu sortir amb la vostra. Aquella noia en sap les conseqüències. Ja sap què li passarà si uneix el seu cos amb el del déu bèstia. Justament per això va arriscar la seva vida per intentar aturar la sacerdotessa de Seiryu. Miyaka! De debò us penseu que s'uniran? Ja sap que ell la devorarà. Suzaku. Jo sóc en Suzaku Sei. Tu ets la sacerdotessa que m'ha invocat? Suzaku Sei. Llavors, faré realitat els teus desitjos. Uniràs el teu cos amb el meu i podràs fer servir el meu poder diví 3 vegades. La Yui. La Yui ho va fer per això. Tot i que sabia que en Seiryu al final la consumiria, ho va fer per mi. Em va confiar el seu últim desig. Miyaka, protegeix el nostre món. Protegeix tota la nostra gent. Mira! Miyaka!